Bon dia a tothom, benvinguts al Centre d'Economia Blava de les Terres de l'Ebre, aquí a la Ràpita. Si em permeteu, evidentment, saludar l'honorable conseller i amic Roger Torrent, també el delegat del govern i regidor de promoció econòmica de l'Ajuntament de la Ràpita, Albert Salvador, els directors territorials d'Acció Climàtica i Empresa, que no els veig, aquí tenim Adam i a Jesús, també el president del Consell Comarcal del Baix Ebre i president del Copate, president del Consell Comarcal del Montsià, regidors i regidores de l'Ajuntament de la Ràpita, no continuo perquè representant de Ports de la Generalitat, representant de l'IRTA, director de l'Institut Aqüícola i Medioambiental, director de la Marina, director del Club Nàutic i representants de la universitat, i segur que em deixo algú, però Fepro Model, que també els veig per aquí, Cofradia de Pescadors de la Ràpita, Estació Nàutica de la Ràpita, en definitiva, Col·lectiu de Cuina de la Ràpita, en definitiva, i no volia saludar individualment, però és allò que segur que m'he deixat algú que no es moleste, al contrari, molt, molt, molt agraït de la vostra presència avui aquí, en esta inauguració del Centre d'Economia Blava de les Terres de l'Ebre, com diem aquí a la Ràpita, un projecte estratègic. Ara el visitàvem amb el conseller i evidentment ara tothom que vulgui també el podrà conèixer de primera mà. Entenem que és un projecte estratègic per al nostre municipi, estratègic pel nostre territori, un projecte que, com no pot ser de cap altra manera, està coordinat respecte als objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, també treballat i coordinat en l'estratègia marítima de Catalunya, i també, i en gran part gràcies al conseller Torrent, este projecte, este edifici, forma part també del Pacte Nacional per la Indústria al nostre país. Per tant, estem davant d'un projecte local, estem davant d'un projecte municipal, però en pretensió de liderar a nivell territorial i modèstiament aportar a nivell del nostre país el nostre gra de sorra per a dinamitzar, per a transformar, per a potenciar el que és l'economia de la Ràpita, del territori i, com dia abans, modestament, a nivell de Catalunya. Un projecte que ha suposat una inversió de més de 500.000 euros en esta restauració. Estem en un edifici, l'edifici de les Duanes, molts dels d'aquí presents sou rapitencs i ho coneixeu perfectament, però també n'hi ha molts que no són de la Ràpita. L'edifici de les Duanes és un edifici emblemàtic, un edifici que està catalogat com a bé de protecció urbanística al pont de la Ràpita, un edifici que fa pocs anys vam aconseguir la cessió gratuïta a 50 anys per part del Ministeri, perquè és un edifici del Ministeri, però sí que la ubicació que tenia no podíem entendre des de l'Ajuntament de la Ràpita, no de l'Ajuntament actual, sinó que des dels anys 80-90 ja es portava reclamant que aquest edifici passés, diguéssim, a ús dels rapitencs i rapitenques. Finalment se va poder aconseguir el 2018, que crec que va ser, i després projectar este centre d'economia blava. Com vos dia, un projecte ambiciós en una inversió important, però també voldria destacar aquesta inversió pràcticament el 100%, en aquests moments el 75% està finançada externament, és a dir, tenim un 50% de finançament via Generalitat gràcies als fons europeus PEC, també tenim un 25% de finançament gràcies a la Diputació de Tarragona i tenim sol·licitada una nova subvenció que la setmana que ve s'ha de resoldre, i confiem també rascar alguna coseta, i això suposarà que pràcticament el 100% de la inversió haurà estat feta en recursos externs. Això també és una gratificació, però també és veritat que és gràcies al treball, a l'esforç dels meus companys i companyes regidors i regidores de l'Ajuntament de la Ràpita, batallant tots aquells projectes que tirem endavant. Com dia, un projecte estratègic per al nostre municipi, per al nostre territori. De fet, nosaltres entenem des del govern municipal que la Ràpita
estratègicament ens hem d'encarar a l'economia blava, no perquè volguéssim, sinó perquè és un dels nostres potencials. A la Ràpita tenim l'IRTA, tenim l'Institut d'Estudis Aqüícoles i Mediambientals de Catalunya, tenim l'Institut dels Alfacs, que també fa cicles formatius de nàutica, tenim dos cofradies de pescadors, la de Sant Pere i la Verge del Carme. La Verge del Carme és la primera cofradia de pescadors en facturació de Catalunya, per tant tenim un sector pesquer important. Nomenàvem també a la gent de Fer Promodel, que no els tenim pròpiament aquí a la Ràpita, però que sí que les seues baters estan a la badia dels Alfacs, en una producció de més del 90% de l'aqüicultura del país se porta a terme aquí al Delta de l'Ebre i en gran part aquí a la badia dels Alfacs. Tenim més de 1.800 amarres de nàutica esportiva, tant al Club Nàutic com a la Marina Sant Carles. Tenim empreses de drassanes i construcció d'embarcacions, tenim empreses de reparació d'embarcacions, empreses de reparació i fabricació de xarxes. En definitiva, tenim tot un microclima encarat als afers marítims, encarat a tot el que fa referència a les oportunitats que té l'economia blava. I és per això que vam fer aquesta aposta decidida, aquesta aposta ferma. Abans ho comentàvem, al final construir, o en aquest cas reformar, és la part fàcil. Ara ve el repte complicat, però a la vegada també molt il·lusionant, que és aprofitar aquest espai perquè les empreses, perquè el sector l'aprofite i en definitiva per a transformar l'economia de la Ràpita, del territori i en la mesura del possible del nostre país. Per tant, conseller, gràcies per la teua companyia, pel teu acompanyament i pel teu suport en tot moment en aquest projecte i molts altres que estem treballant, i sobretot també gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i, si em permeteu, també pel vostre compromís. Al final, allò que féssim serà si ho fem conjuntament. Si treballem conjuntament administracions tant a nivell local com a nivell de la Generalitat i entitats i empreses econòmiques del nostre territori i del nostre poble, segur que transformarem la Ràpita i impulsarem la Ràpita. Moltes gràcies. Alcalde de la Ràpita, delegat del Govern de les Terres de l'Ebre, directors dels serveis territorials, alcalde de municipis veïns, regidors, regidores, jo no faré com l'alcalde, no puc seguir saludant-vos un per un, perdoneu-vos per saludats, amb alguns no ens coneixíem encara personalment, per tant avui és una fantàstica ocasió no només per inaugurar aquest espai, sinó sobretot per veure'ns les cares i conèixer-nos una mica més. Del mar de la Mediterrània, ho sabeu perfectament, els romans en deien el Mare Nostrum, en llatí, el nostre mar. Jo crec que això ha impregnat una mica el caràcter dels catalans i les catalanes al llarg de segles, al llarg de tots aquests anys, de totes aquestes generacions que una darrere l'altra s'han vinculat de manera més directa o de manera més indirecta amb el gran blau. Els romans i després els catalans hem parlat del nostre mar no en un sentit patrimonialista, no en un sentit d'agafar i d'abraçar exclusivament el mar, sinó perquè hem sigut conscients, som conscients, de que el mar ens ho ha donat pràcticament tot, ens ho ha donat la vida. Des de l'arribada de la vinya i l'olivera fins al comerç, passant per tota la capacitat de relacionar-nos amb pobles, amb cultures, amb identitats diferents que han anat creixent al llarg de tota la conca mediterrània. Per tant, la Mediterrània, el Mare Nostrum, als catalans i les catalanes li devem molt, li devem pràcticament tot. I és veritat, però, que malgrat que això ens ha impregnat, com deia, el nostre ADN, la nostra manera de ser, durant massa temps, en els últims anys, hem tendit a girar-nos una mica d'esquenes a la Mediterrània. Ens ha semblat, històricament, que per emmirallar-nos a Europa, per mirar internacionalment, havíem de fer-ho Pirineus enllà i físicament gairebé ens hem posat una mica d'esquenes al mar. Avui ja sabem que això no és així, que no podem abandonar la font de vida. De fet, no la podem abandonar mai, però especialment en uns moments de transformació del model productiu, en el que hem de ser capaços de fer les coses diferent de les que hem fet fins ara. En aquests moments s'està definint
com i què consumirem en els propers 20 o 30 anys, és a dir, com i què produirem en els propers 20 o 30 anys, què menjarem, què farem servir, fins i tot estem decidint com ens relacionarem entre nosaltres. Són moments de canvis profuns, i en moments de canvis profuns és bo que agafem el llegat, que agafem la nostra cultura i que intentem projectar-la cap al futur. I l'economia blava, sens dubte, representa això. Representa aquesta vinculació històrica i al mateix temps un gran recorregut que podrem fer en els propers anys. És un sector estratègic des d'un punt de vista econòmic, no només des d'un punt de vista cultural, no només representa la vinculació amb tots els nostres avantpassats, sinó que té molt de futur des d'un punt de vista econòmic, per exemple, en l'àmbit de l'alimentació o, per exemple, en l'àmbit de l'energia. En definitiva, amb la manera com ens relacionem amb el nostre entorn, com volem tractar el nostre entorn. I això té molt de potencial econòmic. I ho sabem, i precisament perquè ho sabem, i com deia l'alcalde, hem incorporat aquest vector en el Pacte Nacional per la Indústria. És a dir, quan imaginem la Catalunya que ve, quan imaginem el país que volem construir, l'economia blava hi té un lloc destacat. En aquesta agenda d'accions que hem de fer en els propers anys per ser més competitius, per generar més oportunitats als nostres fills i a les nostres filles, l'economia blava, aquesta mirada renovada cap al mar, hi té un lloc destacat. I precisament, com que en som conscients, com que té un lloc destacat i com que és una aposta de país, avui el que hem de fer és agrair el gest, agrair la inversió, agrair l'aposta que ha fet el govern municipal de la Ràpita. Precisament perquè ens ajuda a explicar el que volem, que té un impacte molt més enllà de l'estrictament territorial, de l'entorn més concret. L'alcalde deia, nosaltres humilment volem ajudar també el país, i jo crec que això hi contribueix molt. De fet, hi contribueix a l'hora de posar-hi un relat territorial, i això també és molt important des d'un punt de vista econòmic. Què volem fer, a què ens volem dedicar, cap on ens hem d'encarar, cap on hem de dirigir els nostres esforços des d'un punt de vista formatiu, des d'un punt de vista d'inversió, des d'un punt de vista d'innovació, i cada territori ha de fer apostes d'aquest tipus, perquè no tothom pot fer de tot. I en canvi tenim patrimonis, tenim actius, tenim ingredients que val la pena posar en valor, que poden construir el nostre futur i que a vegades queden massa disgregats, queden massa dispersos. Posar-los en valor, explicar-los, explicar-nos-els entre nosaltres, és el primer pas perquè siguin competitius, perquè expliquin les oportunitats i la riquesa que generarem en el futur. I aquí s'hi dona tot això. S'hi dona tots aquests ingredients, és una plataforma per generar llocs de treball, per generar riquesa, per generar prosperitat, per generar arrelament al territori, que vol dir que el talent no hagi de marxar, pugui desenvolupar-se prop de casa. En definitiva, avui del que estem parlant és d'un trampolí no només per la Ràpita, no només per les Terres de l'Ebre, sinó pel conjunt del país, que ens ha d'ajudar a fer aquesta renovada mirada cap a la Mediterrània, cap al Mare Nostrum. Per tant, moltíssimes gràcies per l'aposta que heu fet, gràcies per deixar-nos-hi acompanyar d'alguna manera o d'una altra. Sapigueu, efectivament, que aquest és un element clau en l'estratègia de país, que a la Ràpita teniu tots els ingredients justament per desenvolupar-los i que teniu el govern de la Generalitat de Catalunya al vostre costat per poder-ho fer de manera acompanyada i de manera, i amb això acabo, com deia l'alcalde, de manera concertada, que vol dir de la mà al sector públic i al sector privat. Tots aquells elements que tenen èxit i que tindran èxit en el futur seran, entre d'altres coses, perquè seran capaços de relligar els interessos generals, els interessos públics, amb els interessos de les empreses, del teixit empresarial del territori. Només així podrem fer el recorregut que volem fer. Ara ja tenim el continent, treballarem en el contingut, hem pogut ajudar fins aquí, ara ve la feina i en aquesta nova fase també hi serem. Per tant, felicitats, enhorabona per la feina feta i a la vostra més absoluta disposició. Moltíssimes gràcies.